L'escola de l'Alberic té enguany al voltant de 270 llicències en equips estructurats de la següent forma: un querubí, 2 prebenjamins, 2 benjamins i 3 alevins en quant a futbol 8. En quant a futbol 11, disposa de 2 infantils, un en primera regional, que actualment està invicte, 2 cadets, un també en primera regional, i 2 juvenils, un dels quals està en regional preferent. A més, tenim el primer equip, que, com és sabut, està als llocs capdavanters de la primera regional, cosa que, sense ser l'objectiu inicial, s'ha convertit en una xicoteta il·lusió que tenim tant del club com el poble, i esperem estar al final de la temporada als llocs capdavanters. En aquestes instal·lacions crec que el club, que està en constant creixement i cada vegada tinguem més xiquets i més equips, peguem un salt de qualitat, passem a tindre uns dels millors camps de tota la Ribera, segur, i esperem que ens donen moltes alegries i que els equips disfruten de les instal·lacions, que l'Ajuntament ha fet un gran esforç per a fer un camp que crec que ens dona una qualitat a l'escola que és molt important. Ajuntament d'Alberic. Treballem per tu.